Aquest cap de setmana la disbauxa, la diversió i la desobediència s'instal·len a la ciutat. Poques altes, el carnaval ja és aquí. Dissabte, una trentena de rues desfilen per tots els districtes de la ciutat. La majoria són a la tarda. De ben segur que en teniu una a prop de casa. No oblideu la disfressa. La festa central és diumenge amb una de les tradicions més antigues del carnaval a la ciutat, la tarongada. Està pensada per participar-hi en família i comença i acaba amb un sarau a la plaça comercial. Entre l'un i l'altre, la gran cavalcada de la reina Belluga i els set ambaixadors recorre els carrers del Born i un cop a la plaça donen el toc d'inici a la batalla campal. I a la Fundació Tàpies podeu contemplar una seixantena d'obres vingudes des de Tolosa i que testimonien l'anomenat art informal. A l'exposició Documents d'Acció podeu observar l'ascens d'aquest moviment pictòric que va gaudir d'una gran acceptació entre els anys 40 i 60 i en bona part gràcies al crític d'art francès Michel Tapier. En esports, l'espectacle del motor s'instal·la al Palau Sant Jordi amb una nova trobada de trial indoor. És ja la 39a edició d'aquesta competició que aplega grans noms de l'escena nacional i internacional com Toni Bou, Adam Raga i Albert Cabestany. Venen dies plens de diversió. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.